L'Aida Espelt va participar per primera vegada a les trobades d'animadors de cant per la litúrgia de Montserrat quan tenia 15 anys. En aquell moment li va causar un impacte enorme la vida monàstica que la va interpel·lar a fer-se preguntes sobre les raons que portaven a persones a una radicalitat de vida tan gran. Això, juntament amb la bellesa de la pregària litúrgica, van fer que s'enamorés de la fe cristiana i s'encengués en ella el desig d'una vida verdadera i entregada. Jo sempre dic que em vaig convertir aquí a Montserrat per dos factors. Primer, perquè conèixer el pare Gregori, conèixer una comunitat com Montserrat va ser determinant, conèixer algú que dona la vida d'aquesta manera. Pensava, una persona com el pare Gregori, un savi com el pare Gregori, perquè el pare Gregori era una persona sàvia, no només musicalment, sinó també humanament, una persona d'una humanitat extrema. No? Poder estar aquí en un lloc on no només aprens música, sinó que també humanament et fa créixer, va ser molt important. Com afirma l'Aida, el pare Gregori Estrada va ser fonamental perquè donés aquest pas de conversió. El recorda com a monjo i pel seu recorregut com a músic, sempre amb ganes d'estudiar més, perquè considerava que no en sabia prou, però sobretot per la seva fe. Per aquest motiu, recomana l'assistència a les trobades per la formació musical que rep i també per la formació humana. Crec que molta gent, quan ve a trobades, pot tornar a viure això que molts revivim en aquest moment. No? És un espai per aprendre musicalment, però també té moltes coses per enriquir-te personalment. L'oportunitat d'estar a prop d'una comunitat monàstica, d'estar en un santuari, de poder participar de la conventual i dels oficis i de poder enriquir-te dels teus companys d'estar a la trobada. L'Aida recorda la frase de Sant Agustí de qui canta prega dues vegades per donar encara més valor al cant dins la litúrgia, i és que si la música és bonica i ben feta, ens acostarà molt més a Déu. La música està en funció del text, i el text litúrgic és la pregària. Per tant, el cant ens ajuda a pregar. I ens ajuda a pregar dins l'Eucaristia, dins la missa, dins els oficis. Si la música està ben feta, si la música té qualitat, la pregària també estarà ben feta i ens acostarà més a Déu. Aquest estiu s'han celebrat 3 trobades d'animadors de cant per la litúrgia a Montserrat. Novament, l'equip de les trobades ha aconseguit, amb la formació en els aspectes musical i litúrgic, que els participants tornessin a les seves parròquies amb l'objectiu d'assolir la participació plena, a fer que tothom canti d'una manera digna a les celebracions litúrgiques.